hem desenvolupat un mètode per fer seguiment de colònies d'ocells. Normalment aquestes colònies d'ocells o de fauna que es troben en llocs de difícil accés. El problema d'aquests, nosaltres ho hem aplicat en una colònia d'ocells perquè era una colònia que estava situada enmig d'una illa, en l'estany d'Ivars i Vila-sana, i apropar-se per fer el comptatge dels nius o dels ocells que hi ha doncs, provocava una... molestava els ocells que estaven nidificant. Quan s'acosten les persones doncs fa que tota la colònia s'alteri, marxin, abandonin els nius, després tornen, però es crea una pertorbació. Així doncs el que vam pensar és d'utilitzar una avioneta teledirigida per volar per sobre i fer fotografies i a partir d'aquestes fotografies obtenir dades sobre quants ocells hi ha, quants estan en niu, quants no. I bé, el que hem fet és utilitzar això, una avioneta petita que li posem una càmera a sota. Es pilota amb un sistema de realitat virtual, com si diguéssim, l'avió porta una càmera, llavors tu el veus el que l'avió veu en una pantalla i així pots controlar-lo pots perdre de vista l'avió i inclús tindre més referències d'on vas. L'avió té un GPS que també et surt reflexat a la càmera, o sigui en tot moment tu saps l'altitud, la velocitat i la direcció del vol. Llavors el que fem és volar per sobre d'aquesta illa tant un cop cada X temps i obtenir aquesta informació. La novetat que té això és que són sistemes que ja existien, que s'han utilitzat per obtenir informació del paisatge, inclús amb finalitats militars, però mai s'havia aplicat amb obtenir dades amb fauna encara. S'havien fet proves però no s'havia obtingut mai cap resultat. És un mètode barat, aquests avions són molt fàcils de manejar i són d'un material tipus Porexpan, que és fàcil de reparar, o sigui que és una eina molt adequada pel treball de camp. Llavors ens l'hem aplicat amb les gavines, però es pot aplicar per intentar treure fotografies de zones on és molt difícil accedir pel tipus de terreny o pel tipus de vegetació, intentant evitar la pertorbació que a vegades es pot crear en l'hàbitat on habiten les espècies. Aquests mètodes els havien tastat en general per veure si podien ser factibles en temes de fauna, però mai s'havien utilitzat en un tema concret per intentar obtenir una aplicabilitat per a una informació concreta. I nosaltres som els primers que ho hem fet amb el tema de les aus, perquè hem vist que vam pensar que amb el tema de les colònies sempre es crea aquesta pertorbació, aquest tipus d'aparells sembla que els animals no els detecten com una amenaça, o sigui, segueixen fent la seva vida normalment i per tant vam pensar, ostres, si podem utilitzar podrem tindre un seguiment molt més continu de la zona d'estudi.